Bona tarda. A la roda de premsa d'avui, aquí al faristol del Parlament, el que volíem fer referència des de Democràcia Catalana és que el PP és qui menteix. El PP menteix quan diu que l'economia catalana sortirà perjudicada si aconseguim que Catalunya tingui un estat propi i que Europa menteix també el PP quan diu que Europa no ens acceptarà com a estat dins de la Unió Europea. Això és mentida. Per Catalunya és molt millor no dependre d'Espanya, perquè dependre d'Espanya ens representa una ruïna econòmica. I en aquest sentit dir que Europa estaria encantada d'acollir en el si de la Unió Europea un estat català, perquè finalment tindrien un estat seriós i potent al sud d'Europa. Per tant, que es deixi el PP de mentir als ciutadans de Catalunya, que es deixin de fer aquest paper que es revesteixen de bondat i es revesteixen de ser els qui enarbolen la bandera del sortir de la crisi i de l'eficiència, l'eficàcia i tota una sèrie de mesures per fomentar l'ocupació i per sortir de la crisi, quan en realitat el que estan fent és asfixiar financerament a Catalunya, i a Catalunya el gran problema que tenim és la dependència de l'estat espanyol, que ens resulta, aquesta dependència és ruïnosa per Catalunya. Per tant, que es deixi de mentir al PP. En aquest aspecte també veure com el ministre de Guindos no vol sentir-ne parlar del pacte fiscal, i aquí esperem que el president Mas ho vegi clar que el PP no té cap interès, perquè ja ha dit que no és una prioritat el pacte fiscal per Catalunya. Utilitzen el govern espanyol, a part de tenir segrestat a Convergència, utilitzen el pacte fiscal com a excusa per no fer el que convé a Catalunya. A Catalunya ens en podríem sortir perfectament de la crisi si poguéssim administrar plenament els nostres recursos. Això no és possible en aquests moments perquè depenem d'Espanya. Depenem d'Espanya, no podem administrar els nostres recursos, el sistema financer està estructurat de tal manera que Espanya recapta i aleshores incompleix amb Catalunya, i el que sí que confio és que el president Mas aconsegueixi que el PP acabi pagant el que deu, que deixi d'incomplir, que acabin d'incorporar d'una vegada per sempre en els pressupostos generals de l'Estat els deutes que tenen amb Catalunya. Avui hem vist com es produïa una retallada en els interins de l'administració pública del 15%, representava 600 milions d'euros. Home, ens en deuen 759 milions d'euros de la disposició addicional tercera. Això no quadra. En aquest sentit, això és una injustícia, això és una situació de greuge vers els interessos de Catalunya i, per tant, s'ha de corregir. I esperem que finalment el president Mas aconsegueixi que el PP pagui el que deu a Catalunya, que el govern de l'Estat pagui el que deu a Catalunya i que el sistema de finançament sigui just i puguem administrar perfectament els nostres recursos, que, repeteixo, ajudaria a que aquesta dependència ruïnosa per l'economia catalana, que és el dependre d'Espanya, s'acabés i nosaltres poguéssim sortir de la crisi i viure aquí amb normalitat. Gràcies. Alguna pregunta? Hi ha preguntes? Molt bé, gràcies.